Per deixar de fumar, el més important és la motivació o força de voluntat. Sense la força de voluntat no anem enlloc. La primera recomanació que li faríem seria fer-se un llistat on posin els motius pels quals encara fuma i els motius pels quals voldria deixar de fumar. Amb això que aconseguirem? Que encara sigui més conscient de per què vol fer aquest esforç. També és important que es puguin fer un llistat per prendre consciència de com i quan fumen, perquè hem de tenir en compte que el tabaquisme és una addicció, però també al llarg dels anys se genera un hàbit. Una altra cosa que moltes vegades recomanem és que es facin un registre de consum, simplement que es facin un registre durant un dia de quantes han arribat a fumar, i una manera de preparar-se per al dia que deixaran de fumar seria anar fent una reducció gradual. És a dir, si cada dia deixa de fumar 5 cigarretes respecte a les que fumava, vol dir que cada 2 o 3 dies treu una cigarreta, que no seria un gran esforç, arribarà molt més fàcilment el dia de deixar de fumar. Com fer-ho? Doncs potser una manera fàcil és començar a canviar les maneres de fumar. Fumar amb l'altra mà, canviar de marca de tabac a mida que es van acabant els paquets, no fumar sempre la mateixa, no fumar-se les cigarretes fins al final, sinó deixar la meitat o un terç i no apurar-les fins al moment, començar a posar-se una sèrie de pautes de dir en aquestes situacions quotidianes no fumaré, com pot ser mentre un va amb el cotxe o com pot ser mentre està veient una pel·lícula, i així també indirectament està reduint consum de tabac. És també important preparar-se i fixar-se una data per deixar-ho, i a l'hora que es fixa una data per deixar-ho, comentar-li amb algun amic, amb algun familiar, que també li pugui servir de suport en aquells moments més crítics. Quan una persona deixa de fumar, una de les coses que passa sobretot els primers dies, a part del risc del síndrome d'abstinència, és que està una mica menys concentrat. Com ajudarem en aquests primers dies? Doncs d'entrada, per aquests primers dies, una de les coses que podem fer és que la gent s'aixequi 15-20 minutets abans de l'habitual, perquè així farà les coses més tranquil·lament, més centrat. També poden fer una dutxa tèbia i acabar amb aigua freda. Això farà que s'ajudi a relaxar. És bo incorporar una mica d'activitat física, especialment si no en feia. Una de les coses que no recomanem és prendre cafè o prendre alcohol durant aquests dies, perquè aquestes són substàncies que lliguem molt amb el consum de tabac. Sí que recomanem, i és molt important, prendre forces líquids, en forma de sucs naturals, en forma d'aigua. També és un moment per aprofitar i augmentar l'ingesta de fibra, perquè quan un deixa de fumar, normalment tendeix a anar una miqueta més rastret. Doncs incorporem verdures, incorporem amanides. També ens vendrà bé si s'incorporen fruites, perquè ens aporten líquid i aporten vitamines que de cara a que la nicotina que encara circula pel seu organisme es vagi eliminant més fàcilment. Es recomana que no facin àpats copiosos i que quan la gent té tendència a picotejar, que sigui picoteig el més sa possible. Fer una guardiola on cada dia o cada setmana aniran ficant els diners que s'estan estalviant del tema del tabac. A més, també és molt important estar molt ocupats, estar actius amb les mans i actius amb el cap, perquè tot això farà que tampoc hi pensin en el tabac. I si hi ha un moment d'aquells més forts que no poden evitar pensar en el tabac i venen moltes ganes, parar, respirar fons, comptar fins a 10, agafar el rellotge i mirar com passa tot un minut. Amb això ajudarem a que aquestes ganes disminueixin. Penseu que deixar de fumar és veritat que no és fàcil, però no és impossible. No hi ha teràpies miracle, però sí que també hi ha medicaments que us poden ajudar en casos determinats. Consulteu amb els vostres professionals de referència, el vostre metge, la vostra infermera. I molts d'ànims perquè això s'aconsegueix sense problema.